hem llegit un llibre que es titula Tramuntana a la granja, escrit per Carles Sala i Vila i il·lustrat per Montse Espanyol. Aquest llibre va sobre una granja en un poble on hi fa molt de vent. Un dia en Ramon i la Teresa, els pagesos del Mar Repòs, es lleven i descobreixen que els animals fan una veu que no els hi correspon. El gall lladra, la truja l'anilla, les gallines miolen, les cabres cloquegen i els gossos bramen. Al mercat, però com que tenen les veus intercanviades, no li compren. I els pobres pagesos tenen la mala sort que una classe de l'escola del poble els ve a visitar, però acaben marxant perquè els nens i les nenes no prenen res. Interessant, molt entenedor. També ens ha agradat perquè surten molts animals. A nosaltres ens agraden els animals. I a més, hem rigut molt amb aquest llibre perquè és una història divertida, escrita i il·lustrada amb molt d'humor. D'aquest embolic de veus i voleu passar una estona ben divertida, llegiu-vos aquest llibre, que us encantarà.